Bon dia, el meu nom és Laura Luque, soc Project Manager al Healthcare Living Lab Catalonia, que és una iniciativa de l'EITAT, el Centre Tecnològic. Llavors, el nostre Living Lab dona suport a la identificació de necessitats sociosanitàries existents actualment. Un cop identificades aquestes necessitats, trobem aquells usuaris i usuàries que millor encaixen amb aquestes necessitats, que poden ser tant ciutadans i ciutadanes com professionals d'aquests àmbits, i després d'això organitzem activitats per donar resposta a aquestes necessitats, com són, per exemple, sessions de cocreació o serveis de validació clínica. Aleshores, el nostre Living Lab integra tant el que és, per una banda, la societat com recerca i indústria. No? A nivell de polítiques governamentals no interactuem directament, però tenim un vincle mitjançant el qual, sobretot, demanem, per exemple, feedback de certs projectes que tenim a través del nostre director, que és el doctor Manel Balcells. Llavors, també tenim molt present aquestes 4 vessants en la preparació de propostes internacionals, perquè considerem que és un aspecte molt important. Molt bé, doncs, els ciutadans participen en el nostre Living Lab de 3 maneres molt clares. Per una banda, participen en les nostres sessions de cocreació, en el que tenen un paper imprescindible per ajudar a crear nous projectes, ja siguin dispositius o serveis. Després també participen en el que són estudis d'usabilitat d'aquests productes o serveis, que són projectes que ja estan una miqueta més avançats. Aquestes activitats ens ofereixen la possibilitat d'adaptar les solucions innovadores a la ciutadania en general o fins i tot a grups específics dins d'aquesta ciutadania. I per últim, un paper clau que tenen els ciutadans i ciutadanes en el nostre Living Lab és el de participar en estudis de validació clínica de productes i serveis. Aquest és un pas indispensable, imprescindible per qualsevol projecte. Llavors, el nostre Living Lab preferentment vol generar innovacions en l'àmbit sociosanitari. Fins ara ens hem especialitzat en projectes destinats a grups de població molt específics, com per exemple pacients amb una determinada patologia o amb una predisposició per patir aquesta patologia, però estem ampliant també per generar innovacions per la ciutadania una miqueta més en general, com per exemple per millorar l'entorn de treball o per prevenir la soledat no volguda. Llavors es tracta d'anar com un pas enrere, no? Innovar per prevenir futures patologies. En quines accions concretes ha tingut impacte la Covid-19? La crisi de la Covid-19 ha tingut un impacte bastant directe en alguns dels projectes del nostre Living Lab. Per una banda, majoritàriament treballàvem en hospitals i en pacients dins d'aquests hospitals, per la qual cosa totes aquelles activitats que teníem previstes dins dels hospitals s'han hagut de cancel·lar o posposar per després de l'estiu. Per posar un parell d'exemples, teníem previst fer uns estudis d'usabilitat d'un dispositiu mèdic amb professionals sanitaris que hem hagut de posposar. I també havíem de començar un estudi de validació clínica d'un altre dispositiu mèdic i aquest també l'hem hagut de posposar per després de l'estiu. Per altra banda, aquesta crisi també ha afectat aquells projectes en els quals les activitats que s'havien de realitzar es feien al carrer. No? Vam col·laborar en un projecte anomenat Infinity, que ara ja s'ha acabat, en el que es demanava als usuaris d'una solució tecnològica específica que l'utilitzessin tant dins de casa com per la seva ciutat, com per fora. Llavors, en aquest cas, quan va començar la crisi del Covid-19, vam haver de modificar una miqueta aquestes activitats i valorar només l'ús de la solució dins de casa, ja que no podien sortir al carrer. Per últim, no tot ha estat negatiu en aquesta crisi, tot s'ha de dir. Han sorgit noves convocatòries i noves accions, moltes relacionades amb la Covid-19, però moltes altres també relacionades amb l'ús de noves tecnologies, no? que és un fet que ara hem vist que està en creixement i que és indispensable en molts sectors avui dia. Llavors, en aquest cas, això podem dir que ens ha beneficiat. Com serà la societat del futur, des de la perspectiva dels Living Labs? Des de la perspectiva dels Living Labs, la societat del futur crec que haurà integrat ja completament el procés d'innovació. Pensa que hem d'involucrar molt més a la societat en matèria de recerca i innovació perquè és la societat mateixa la que ha d'utilitzar aquesta innovació, no? I la que ens ha de dir què manca encara i què es pot millorar. Llavors,
li hem de donar un paper molt més important del que té ara i per això jo crec que els Living Labs tindran un paper fonamental. En realitat, la societat estarà present en cada pas del procés d'innovació, no? Des de la recerca d'informació, per exemple, on els usuaris tenen el paper clau de mostrar les seves preferències, passant pel desenvolupament dels projectes, on aquests usuaris ajuden a la cocreació d'aquests projectes, per tant, són part de la seva creació, i per últim, també la societat està present en la fase d'avaluació final d'aquests projectes, perquè al cap i a la fi és aquesta societat la que al final avalua en una última instància tot allò que sorgeix del procés d'innovació.